Amb tu, 3 i més. Amb Jordi Villacampa, Eloi Ponce i Jane Maruska. Hola, què tal? Com esteu? Us donem la benvinguda justament ara, quan és la millor hora que heu decidit per estar amb la millor companyia. Nosaltres som 3 i més. Eloi, com estàs? Molt bé, Jordi. Aquí, a l'estudi d'Instrantopia, al centre històric de Lleida, des d'on gravarem el nostre programa. Doncs sí, un lloc lluminós, espaiós, amb molt bona companyia, tant dins com fora, perquè veureu que és un espai molt viu, però aquí no estem sols. Doncs no estem sols. Jane Maruska, com estàs? Hola Jordi, hola Eloi, doncs molt bé, aquí esperant que la nostra audiència, que aviat en tindrem bastanta, espero que ens segueixin a les xarxes, que ens poden trobar a 3 i més a Facebook, Instagram i Twitter. I si ens volen preguntar alguna cosa sobre el programa, els col·laboradors o la temàtica, o volen, per exemple, dir-nos un convidat, a qui volen sotmetre una tortura de 3 i més, doncs aquí estem. Ojo, això de la tortura, eh? Sí, em va fer com a respecte, això, eh? No sé si és spoiler o no. I per què és i més? Doncs perquè sempre ens acompanyen col·laboradors, tant des de l'estudi com des de casa seva. I comencem coneguent quins són els col·laboradors que estan des de casa avui. A Madrid tenim el nostre músic, productor i compositor musical, també de la sintonia que heu escoltat, David Pradas y Gené. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Hola, ¿qué tal? Muy bien. Desde la capital. Desde la capital. Bueno, jo soc de Castellserà, de fet, també s'ha de dir. Exacte, sí, perquè si no... És que estic vivint a Madrid fa una temporada i bé. Perquè si no parlaries un català excel·lent, no? També, vull dir... Sí, té un accent terrible, la gent se n'en fot bastant. És curiós perquè, és que tinc molts amics andalusos, per exemple, que tenen un accent que no s'entenen i com parlen, però se n'en foten del meu, mira, però bueno. Bé, coses que passen. Això va com va. Passem de Madrid a Grenoble, on tenim a l'actriu francesa Hélène Rassendren. Com ça va? Pots aplaudir, és que no, tenim aquí un dels convidats que ha fet així. Pots aplaudir, eh? Bravo! Bravo! Hola, què tal? Què tal, com estàs? Bé. Està bé. I tu per aquí dalt, què tal? No, està dalt, no? És França, és damunt. Sí, bueno, depèn de com tu mires. Exacte. Sí, no? Tot és un punt de vista, com sempre, no? I de França passem a Catalunya, on tenim a Barcelona a l'actriu i artista plàstica Numidet. Hola, què tal, Nu? Hola, què tal? Com esteu, guapos? Aquí des de la ciutat comtal, amb un aixòfego que no es pot resistir. Però et veiem molt ben preparada, però... Sí, Déu-n'hi-do. I aquí amb nosaltres tenim el mestre d'Educació Infantil, Joel Piqué i Oliva. Què tal? Com estàs? Hola, què tal? Què tal, Eloi? Què tal, Villacampa? Hola, què tal? Molt bé. Molt bonica, doncs, eh? Sí, t'agrada? Sí. Sí, com fa... Sí, així, no temps. Molt de temps. I també ens acompanya la filòloga catalana, experta en comunicació i creativitat, Laia Martínez i Bagué. Què tal? Com estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí. Nosaltres també. Nosaltres també, i tant. També. Sí, bueno, ja ve que ens coneixem tots ara, no? Comencem, si voleu, anem al gra. Doncs sí, perquè avui parlarem si l'artista neix o es fa. Cal separar l'obra de l'artista? 3 i més. Doncs comencem la tertúlia fent-nos aquesta pregunta precisament, doncs, si l'artista neix o es fa. David Pradas, des de Madrid, ¿cómo lo ven por aquí? O ¿cómo lo ves tú, claro? És una pregunta que des que la vas plantejar me l'he anat donant toms i no s'acaba mai. La veritat és que jo he arribat a la conclusió, després de pensar-ho molt, que realment hi ha una part de naixement, però realment hi ha molta part de fer, sobretot amb un músic. Un músic no para mai ni de millorar, ni d'estudiar, ni de... Un compositor tampoc no para mai de donar-li toms a les obres,
Per tant, jo sí que crec que hi pot haver un talent inicial, que pot ser molt important o menys important, però, evidentment, un artista, si no es treballa i no va treballant, no evoluciona com a artista, crec. No sé si ho veu igual l'Helene des de Grenoble, si l'artista neix o es fa, Helene? Home, jo sí, tinc més o menys el mateix punt de vista que el David. També em pregunto a vegades si neix, però és qüestió d'educació o no, i quin és l'entorn de creixement de l'artista, i crec que depèn també molt del punt de vista, de si mires l'artista com el que produeix o com a persona o com tota l'obra que pot produir, i llavors és el mateix. Li pots donar molt de tons. I, de fet, en aquesta tertúlia d'avui tenim molts artistes. També tenim a la Nu, no? Que la tenim a Barcelona. Com ho veus tu, Nu, des d'aquí? Jo, la veritat, des que ho vau plantejar com el David, si no he canviat el meu punt de vista 25 vegades, perquè he començat a llegir, a mirar-me, a informar. La veritat, us ho diré, aquest matí he sortit superaviat, ben d'hora, me n'he anat a passejar per aquí al centre i he començat a parar gent i a entrevistar-los i a preguntar-los. Està bé, això. Boníssim. Fet un estudi de camp. Em deien coses com de, vale, però d'on partim? Què és art? Què no és art? Etcètera. Tothom tenia allà una empanada mental. Un m'ha dit, l'artista es fa o es desfà? Bueno, és tot, clar, dona el tema, dona per molt. Us ho diré. He arribat a la conclusió que l'artista neix. L'artista neix, no es fa. El que es fa és aprendre coses, aprendre tècniques. I, evidentment, neix no amb un talent inicial, sinó amb una pulsió creativa. La pulsió creativa que la pots desenvolupar o no. No deixaràs de ser un artista. I no té tant a veure amb el que puguis fer, sinó amb la visió, no? De tot el que t'envolta, amb el tipus de visió que tu tens al néixer i vens predeterminat per una mena de força interior, jo li dic pulsió, força, digue-li el que vulguis, no? I potser no tant això, sinó potser més allò que tu ets capaç d'intuir. Per mi és això, el que és un artista. He dit. No, i pot ser que ho potenciï més al llarg de la seva vida o menys, no? Segons l'etapa on es trobi. Passem ara a l'estudi. Sabia que ho diries, això, jo. Com? El David ho sabia que ho diries, això. Anem a escoltar les veus de l'estudi. Tenim el Joel. Bones, aquí estem. Doncs per mi, l'artista neix també. O sigui, jo que tinc molt a prop els nens al col·le, veig que originalitat poca. No, vull dir, tots els nens i nenes tendeixen a fer estereotips, a reproduir estereotips, i n'hi ha molt pocs que tinguin aquella cosa que dius, doncs això és diferent, no? I llavors n'hi ha poquíssims i aquells són els que dius, ostres, això que està fent és diferent, és creatiu, és original, no? I és aquí on veuries, dius, aquest nen podria ser un artista o podria ser creatiu o podria tirar endavant. L'únic que això sí que es pot ensenyar una mica, no? És el que dèiem, es pot ensenyar. Sí, o sigui, tu notes des de totes les edats, quines edats tens de nens? Jo només tinc P3, P4 i P5. Ah, vale, són molt petits. Són molt petits. Aprofitem perquè la Laia ens digui la seva vessant, la seva visió. És que m'ha cridat l'atenció el que està dient ell, perquè jo penso que els nens en general són bastant més creatius que nosaltres i que ho perdem amb els anys, no? Bueno, l'educació moltes vegades capa, però jo no sabria si ni una ni l'altra. O sigui, jo crec que sí que ha d'haver-hi una vessant que neixes amb allò, potser l'escola, bueno, l'escola no sé, els pares, les tradicions de la família, la cultura, tot això fa que tu siguis més creatiu o menys. No sé, és una barreja. Sí. Però potser sí que hi ha alguna cosa que has de tenir ja quan neixes, no sé. Podríem dir que tothom porta un artista dins i està més o menys, o no? O no tothom porta... Sí, home. Perquè quan dius dels nens, des de dins porten, o no? No tothom... És que la creativitat, per exemple, la té tothom. O sigui, hi ha gent que la desenvolupa més o menys, però no és que uns ho tinguin i altres no. No hi ha genis i no genis. O sigui, hi ha gent que ho desenvolupa més i té facilitats i gent que no. Clar, tu veus en els teus tallers, això, no? Ho treballes amb diferent gent, no? Bueno, hi ha gent que directament ja té al cap que ell no sap fer res i llavors aquella persona no... Jo no sóc bo per això, saps? O sigui, aquí fa molt el que ens diem a nosaltres mateixos i els hàbits que hem tingut.
Però segurament sí que hi ha un component allí màgic, no sé. No sé. És una mica, puc dir una cosa, que és un exemple que segur que tothom entendrà, bueno, ho dic a nivell personal, però penso que li passa a tothom. Per exemple, jo sóc una negada per la música i això que tota la vida m'he volgut dedicar i mai tocant un instrument i tot això, que la negació. Tinc zero sentit musical. I vaig aprendre a tocar la guitarra, sí, claro, vaig aprendre a tots els acords i a fer-ho i tal, però era una mena de robot, vull dir, mai no podré improvisar ni mai no em sortirà de mi. Per tant, no sóc músic. Saps? És aquesta cosa, hi ha una cosa, no sé quina és, jo li dic pulsió creativa i evidentment que tothom neix amb creativitat i sobretot els nens, quan encara no estan tocats, tenen molta més que nosaltres, que ja estem mal acostumats, diguéssim, i que ja ens han dit el que sí, el que no podem fer, o serem bons o no serem bons. Però hi ha una mena de cosa, vull dir, d'aprendre, o sigui, els talents després desenvolupar-los, evidentment, vull dir, és que tot és desenvolupar-ho. Un pagès no és pagès si no treballa la terra, perquè si no, no ho sap fer, saps? Si no saps portar la rella al tractor, malament. No? És el mateix. Aquí va una mica, també. Jo no t'ho nego, no et nego la major, però jo sempre dic una cosa, jo crec que el segle XIX ha fet molt mal. I aquesta visió tan romàntica que teniu de l'art, que la respecto, però llavors vas al cine i sembla que l'art ve de dalt, i va com una il·luminació. Reivindico una mica més el que has dit tu, l'ofici d'artista. A mi, quan me pregunten, que això em va costar molt d'allò, tu què et fas? Jo soc compositor. La resposta immediata és, cony, com el Beethoven. Com el Beethoven. És com si jo et dic, tu què fas? Jo soc arquitecte. I jo et dic, soc com el Gaudí. Pues sé que no t'ho dic, però clar, la gent, o sigui, sobretot en el meu camp, ho associen com si fos una cosa més genialitat, que no. I què va? És a dir, si tu vols treballar de compositor, has de treballar com qualsevol altre, les teves hores, i per això que baixar una mica més a la terra, amb el tema més com una cosa més artesana, com deia l'Stravinsky, per exemple, que clar, tot això s'ha idealitzat molt al segle XIX, però jo crec que és un ofici com un altre també. Però clar, que estic d'acord que des de la xispa inicial hi ha de ser, sí. Perquè penso que hi ha artistes, perdoneu que ho torno a parlar, però penso que hi ha artistes que... És que clar, el de l'artesania, per exemple, jo ho dic fent d'advocat del diable, perquè em considero artesana, ja ho saps, soc de fer cosetes, però, per exemple, un escenògraf, no, un coreògraf, que no pugui ballar, pel que sigui, imagina't, està quiet. Deixa de ser un artista perquè no balla? No. Si pot crear i pot dir i pot tal, és un artista, no? És un escultor que no toca la pedra que li encarrega d'altres, no és artista perquè no ho ha fet i no és artesà. Per tant, el que vull dir és que sí que hi ha una... Això que deia la Laia, que hi ha una cosa, no sé quina cosa és. Segurament ells, des de la seva vessant, el Joan i ella, que veuen Canada petita, deuen tenir més... Ho deuen ullar més, el que és. És una petita cosa que dius... Sí, una sensibilitat. Si la saben empujar, és allò... florís. Sí, és com una mena de sensibilitat cap a certes coses, a captar com estímuls i coses que els altres nens no capten, no? I una manera de llegir la realitat d'una altra manera. Podríem lligar, o aquí et tocaria un altre tema, podríem lligar-ho potser amb altres capacitats o coses així? Sí, però tampoc no és altres capacitats. Jo veig més com que... O sigui, la intel·ligència emocional, per exemple. Sí, la intel·ligència emocional, que és... Més desenvolupada. Que cal que cadascú trobi quin és el seu talent, no? Vull dir, no té per què ser creatiu només. O sigui, igual hi ha algú que té un talent que és contant, no? Que és boníssim contant. I n'hi ha un altre que és boníssim fent coses amb les mans, vull dir, construint. No planificant les coses que s'han de construir. I és tan bo com el que és creant. Aquí tenim, a vegades, a l'escola hi ha aquest dilema, no?, de dir què és més bo, el que planifica com s'ha de construir una cosa o el que la construeix. Bueno, al final aquí parlem d'intel·ligències, és el que s'hauria de potenciar. Sí. I creus que tothom en pot aprendre? No tothom en pot aprendre. Tothom no pot tindre totes les intel·ligències, però hi ha gent que pot tindre moltes intel·ligències. Molts tipus d'intel·ligència. S'ha quedat la Laia pensant. Sí, jo, perquè al meu cap ja està així creant. Sí, bueno, penso com ell, que al final hi ha gent que té habilitats amb més d'una intel·ligència i d'altres que no tant, però
des d'aquí destaco, i segur que estàs d'acord amb mi, que s'ha de potenciar aquelles que se't donen bé. Exacte. No millorar les que se't donen malament. Correcte. Que et va bé també millorar, però no apuntis al fill a repàs de tot, sinó apunta'l perquè sigui cada cop millor, amb el que és bo. L'escola sempre ha tendit a fer el contrari, no? Que és com a penalitzar les que et surten malament, és com et matxaquen, i les que et surten bé te les reforcen però poc. Si pots treure un 15, per què no treure un 15? Exacte. Bueno, i en el seu moment, no, quan es va pensar en un sistema educatiu, també se va fer una selecció de lo que era important i el que no era important. Correcte. No? I que al llarg del temps potser és això, que també aquí potser obriríem el meló del concepte de què considerem art, no? Perquè potser les matemàtiques no poden ser considerades art. Potser podem trobar. Ara últimament gairebé l'art està complementada a totes les disciplines, o sigui, està molt barrejat amb totes les disciplines. I les tendències amb art és una barreja de disciplines diferents. Com la creativitat, no? Sí, com la creativitat. És que la creativitat és que mola molt. Bueno, no ho sé. S'alimenta de moltes coses i quan més diferents millor. Això que dieu de la creativitat, i per vosaltres que treballeu en canal, jo també he sigut molts anys professor de música, i hi ha una dona que em vaig llegir, es diu Marga Iñiguez, que parla de dos conceptes que jo crec que em van sorprendre molt. Un és educastració, que és un... I l'altre és que ella creu que per arribar a ser un punt creatiu s'ha de desaprendre. Exacte. És el típic cas del Picasso, que sempre explica, de crear com un nen no té prejudicis, dibuixa una flor, i el nen dibuixa una flor males, i el professor diu, però què fas amb aquesta flor de males d'aquest color? No, la flor té aquests pètals, i en aquest moment que li estan donant aquestes indicacions ja l'estan, jo crec que l'estan allunyant del projecte creatiu pur, no? I una mica potser... De fet, és la primera cosa que aprenem, bueno, almenys a l'escola de teatre que jo vaig fer, és la primera cosa que aprenem, de desaprender. I m'agradaria tornar a parlar de la resposta que ens va fer la Núria, de que sí que l'artista neix, però jo crec que encara que neixi i el que es construeix, el que es fa, és el que aprens, es pot aprendre coses tot al llarg de la vida. I a lo millor l'artista neix, però no neix de petit, com a l'escola, i que sembla que aquest nen sembla que no té la fibra artística, no té la... No sé, no té l'habilitat per a aquest art o aquest altre, però a lo millor al llarg de la seva vida va aprendre d'una altra manera o aprendre a veure les coses d'una altra manera, coneixent a una persona, con un context, jo què sé, i naixent l'artista a les 35, 50, i llavors, no sé, si es pot considerar que els nens petits es veu que hi ha habilitats o no. És una pregunta que em faig. Jo estic molt d'acord amb això que diu l'Helene, perquè és com aquelles persones que de joves no se'ls ha donat bé estudiar i després de sobte es posen a estudiar quan tenen 30-35 anys i se'ls dona superbé i acaben 3 carreres i tot això, no? Vull dir que a vegades és com que tens com una guspira oculta dintre i llavors de sobte se't desperta quan se't desperta. Vull dir, les coses... Però està oculta des de quan? Des de sempre, evidentment, des de sempre. Des de sempre? Sí, per mi sí. És el que deia. Perquè és molt interessant això que dieu, però ho diem des del punt de vista de la sobadíssima definició d'artista, que és persona que practica alguna de les belles arts, sigui música, literatura, etc. I sobretot, si ho busques al diccionari, diu si està professionalitzat amb allò. Si hi és, llavors és artista, si no, no. Però això és superreduccionista. Jo parlava més amb el concepte més ampli d'artista, sinó amb aquesta cosa amb aquesta intuïció innata de surts del ventre i ja rastreges diferent, perquè ja intueixes alguna cosa i tens una cosa que et mou a... Saps? Igual no fas res a la teva vida, però és tot, no tens per què dedicar-te a un art, no? O sigui, una mena de genialitat
que m'agradaria que hi fos. Ho dic per a xinxaus, per a que em digueu, no! No, doncs sí, estic bastant d'acord amb tu amb el tema, a més, i m'agradaria treure un altre subtema, que és el que és original o no dins d'un artista, el que fa que evolucioni, perquè, és a dir, jo crec que quan tu, el que has dit és de ser professional. Potser hi ha molts artistes professionals que són justament professionals perquè estan encaixats en un ofici i estan fent el que realment fan per poder vendre, poder viure. Jo crec que per exemple, els grans artistes, si el cas del senyoret de Sabrinyó de Picasso, que és el que sempre explica la gent, que el va dibuixar el 1906, el va ensenyar als amics i van dir, esto què és? I durant 10 anys el va tenir a l'estudi. Cap de 10 anys el va treure a una exposició, tampoc va tindre cap èxit. L'any 37 se va vendre per 22.000 euros i el 2006 només els esbossos ja valen 3 milions d'euros. És a dir, quan tu et crees el teu propi llenguatge i et trobes tot el rebuig, perquè potser no és una cosa que l'has fet des de la teva originalitat, jo crec que aquest artista també és, per el meu punt de vista, és molt interessant. I realment és com jo crec que és lliure. Hem parlat molt de l'artista, de com és la seva obra, de com pot anar evolucionant al llarg de la relació amb l'educació, però no hem parlat encara de com és la seva vida, i a vegades tenim artistes en la història que potser no han destacat o al cap d'un temps es coneix un fet de la seva vida que potser no ens agrada o no acaba de comulgar amb els nostres pensaments. Llavors, creieu que en aquest fet canvia el nostre pensament en relació amb ells? S'ha de separar això, de la vida que porti aquesta persona amb la seva obra? Com ho veieu, això? Jo crec que un artista, la seva vida forma part de la seva obra. Te pot agradar o no te pot agradar. Pots estar d'acord èticament amb el que fa, amb el que no fa, fora de... Però si ets un artista, la teva vida diu. Perquè ser artista és això, és viure la vida d'una altra manera, no? I ara podríem ficar exemples de músics, no sé, ara no vull ficar... Sí, però hi ha hagut casos de que s'han sabut d'abusos o s'han sabut de coses que han sortit a la llum i de sobte no et mires l'artista de la mateixa manera. No, però no deixa de ser un artista. No deixa de ser un artista. Això és aquí és el que anava. Segurament a mi em deixen d'agradar directament. A mi una persona que ha abusat d'una altra o que ha fet un d'allò, no sé, tinc una... El que passa és que si no ho sé, com és el cas aquesta setmana de l'article que em va passar el David, llegeixes d'un tio, d'un compositor que va ser un assassí, que era un assassí, i el toquen a tot arreu i l'escolto i és meravellós. No ho sabia. Ara l'escolto i, hòstia... Clar, et ve allò, no? Et ve allò al cap. El Joan volia dir una cosa? No es pot deslligar. Jo volia dir una cosa, que a mi, reflexionant aquesta setmana, em dóna la sensació que si l'artista és mort, se sol penalitzar menys. El fet de que fes alguna cosa durant la seva carrera es sol veure com una cosa... Bueno, doncs és igual, separem l'artista de l'obra. En canvi, si l'artista és encara viu, es va a sac a penalitzar, no? És com... Llavors sí que es veu com... No, s'ha d'anar per ell, no es pot separar la carrera de l'obra... Potser idealitzem una mica, no? Sí. Però també hi ha casos en els que es mor l'artista i és llavors quan les seves obres es fan famoses. Correcte. Perquè ja no en pot fer més. Exacte, perquè són les últimes, llavors són exclusives. Sí, són exclusives. Sobretot en el món de la pintura, de l'escultura, les obres solen fer més famoses quan l'artista ja es mor, no? Llavors, això ho vaig estar reflexionant l'altre dia a casa, dic que curiós que moltes vegades els que han comès més abusos són artistes que ja estan morts i llavors no els penalitzem ja perquè dius ja estan morts, no? Sí, aquesta moral que se mos fa laxa. Quan està mort, quan una mica que ho passes així, és més tou, no? Quan no és més tou, és el mateix. Sí, és el mateix. Hi ha un escriptor gallec que m'agrada molt, que es diu Manel Ribas, hi ha un conte curt que explica com una metàfora que jo m'he pensat moltes vegades, que diu que quan si un artista fa una obra, arriba un punt que aquella obra abandona l'artista i crea vida pròpia. O sigui, l'obra deixa de ser de l'artista i abandona l'art. I amb aquest concepte jo vull pensar que si l'obra aquesta, per exemple, l'Edith Villa no és del McCartney, perquè s'ha fet tanta i s'ha fet que tothom se l'ha fet seva. Però també, si soc realista, per exemple, jo vaig llegir Soldado de Salamina i no llegiré res més del Cercas perquè em cau com el cul. I ja està.
I llavors, doncs, bueno, he dit, no, amb estar bé em costa separar, perquè ja no compraré cap llibre d'aquest senyor, perquè no m'agrada com és, o no m'agrada la seva vida, i llavors... Però m'agradaria que no fos així, perquè jo crec que l'obra sí que realment té vida pròpia. Però clar, jo crec que és inevitable, a cert punt. Una cosa penso que és reconèixer la vàlua de l'obra i l'altra, saber separar els teus sentiments cap a una cosa. No? És que a mi em passa el mateix amb el Vargas Llosa, l'òdio. Exacte. Us ho dic. El que està casat amb el Pérez. Que m'encantava l'òdio. Em fot una ràbia perquè dic, Que té obres boníssimes, clar. Sí, a mi em passa el mateix amb el Woody Allen, però al revés. Que m'agraden molt les seves pel·lícules i després, moralment, és una mica indefensable. Sí. Això, a mi la pregunta que em desperta és... o el concepte, no?, que és la comercialització de l'art. I clar, si l'artista és contemporani i ens n'enterem d'aquests fets a la seva vida, potser com que és més fàcil fer justícia, no?, anant en contra de la seva obra, que en realitat és la seva feina. I per tant és com aquesta mena no sé, d'anar en contra seva, no?, és el que poden fer. És un tema que va sortir l'any passat a la cerimònia dels Cèsars, perquè hi ha un realitzador que està acusat d'abusador i que va guanyar un premi. Llavors, hi va haver un debat enorme de saber si s'havia de donar el premi a aquesta persona o no. Perquè, clar, l'obra ho mereix, però l'artista, com a persona o com a artista, sí que és una cosa que es pot fer a nivell d'una escena tan gran i tan important per l'entorn de l'art i a França i tal, o no? Es pot donar un premi a algú que està acusat d'abusos. Està clar que sempre que surten casos així genera un debat social molt interessant i que per sort que ha de ser, no? I se n'ha de parlar. Ens queden 2 minuts de tertúlia, així per anar acabant. Diríeu alguna frase, no sé, me surt com Rigos Mortis, es diu, així com una frase com per acabar de cadascun de vosaltres, com per dir sobre aquesta pregunta de l'artista, si només es fa, si cal separar la vida, si ens hem deixat alguna cosa que no hem compartit. No sé, per exemple, Nu. Jo? Sí. Doncs, no sé, malgrat els 1.000 milions d'artistes que volten pel món, hi ha coses que no s'aprenen. Home! Bona. I queden com la de mal rotllo total. Molt bé. S'afegeix el David, per exemple? Tu has passat a tu, no si et va bé, si no algú altre pot compartir, Sí. Jo com a resum, bueno, no sé com a resums, també em sembla que és del Picasso, no sé per què, perquè tampoc actualment no el conec molt, però bueno, també va dir que és com la inspiració, a vegades també, o sigui, la inspiració és una cosa que és innata, però t'ha d'agafar a treballar. I per tant, jo crec que l'artista, és això, és molt complicat ser artista i viure d'artista, per tant, tot el que sigui benvingut, perquè sí, tot el que tinguis d'innat sigui benvingut, però cada dia. Sobretot donar-li valor, no? També a l'obra, que a vegades és artista, no? Que sí, com a de segona. I viu d'això l'artista? Quina és la feina de veritat? És bohemio. De què treballes? I tu de què treballes? És bohemio. És bohemio. Sí. Els forts tenen enveja, Sí, Laia, què digues? La gent... Ara se m'ha escapat aquí un impuls. La gent... Que a vegades la gent que no se li donen tan bé, jo què sé, coses manuals o pintar o el que sigui, a la gent que sí que se li dona bé, però tu vius d'això, saps? Potser al fons és que els agradaria a ells fer-ho també. Bueno, no ho sé, ara m'ha sortit això així. Sí, no, bueno... No és el que jo volia dir, però... Un altre programa. Sí. Sí, no? Ho anotem. Jo el resum que volia fer, 30 segons, és que la gent es deixi d'estar, de pensar si és artista o no és artista i que creïn. O sigui, que es posin a provar coses, a experimentar i a deixar fluir les emocions i tot això. De fet, estem en un barri molt de creació, aquí al Centre Històric de Lleida, des d'Instantropia, que després coneixerem què fan. També tenim un estudi de pintura, tenim una llibreria, que també fan les seves creacions.
com diu la Laia, animar-los a crear des del 3 i més, perquè la vida és d'alguna manera millor també així. I acabem amb la intervenció del Joel. No sé si has de donar una frase final, en mode conclusiu. Seria... Espera, que me la penso. Has de pillat, no? Ara m'has pillat. Has de pillat. Jo tenia pensat una frase final, però la frase final seria, doncs, una mica en la línia de la Laia, que ens llancem a crear, però que intentem treure el millor de nosaltres mateixos quan estem creant. Descobrir el que tenim bo nosaltres i que ho aprofitem per crear múltiples coses que avui en dia es poden aprofitar per fer creacions artístiques de moltes menes, que n'hi ha moltes. I donar-hi ales, no? I no tallar-nos-les, que a vegades fins i tot ens les autotallem a nosaltres mateixos. Exacte, ens les deixem tallar molt ràpid. I l'Helén? Helén. Jo diria que encara que naixi l'artista, gràcies Núria, encara que naixi l'artista es pot fer tot al llarg de la seva vida i pot evolucionar i descobrir noves coses tot al llarg de la seva vida i això relacionat amb el que deia la Laia i el Joel, que tota la vida es pot aprendre i tot l'impuls que dones a lo que fas et pot perfeccionar i arribar a ser l'artista que seràs un dia i que l'altre dia ja no seràs el mateix. Com ens havíem d'oblidar de la intervenció de l'Helén, per favor. Perfecte, doncs ara sí, fetes aquestes conclusions, anem a conèixer el quadern digital. El 3. Doncs és el moment d'obrir el nostre quadern digital on recollim les recomanacions dels nostres col·laboradors. Però comencem abans amb Jordi i l'Eloi. Jordi, què ens recomanes? Sí, doncs jo us recomanaré un llibre, aquest, Cartes a un joven artista, que, com bé diu el nom, és un recull de cartes de 23 artistes contemporanis, molts nord-americans, que s'adrecen a un jove artista que els ha fet una carta, els ha escrit una carta, compartint una mica quins són els seus dubtes, les seves inquietuds. És un jove que comença, i diferents artistes de tot arreu li comuniquen les seves propostes d'acció, li donen consells, l'alerten de possibles perills que es pot trobar dins d'aquest món de l'artista, i també li parlen molt sobre com ha de ser la seva relació amb el món de l'art, o almenys com la creuen. És un llibre molt interessant i on, a més, penso que es respira molt aquest esperit que estem fent altres i més, que és aquest to de conversa informal entre un noi que comença i un artista experimentat. I em quedo amb una frase que diu: no solo una vida dedicada profesionalmente al arte, sino una vida plenamente consciente del arte de la vida. I aquesta és la meva recomanació, Cartes a un joven artista. Molt bé, molt bé. Eloi? Molt bé, jo també us porto un llibre, bueno, no el porto aquí físicament com el Jordi, però sí la recomanació. El llibre es diu Roba como un artista, el diario de Austin Kleaton. Ho he dit bé, Jane? Sí, perfecte. És que me corregeix l'anglès. I tot i que pel títol pugui semblar un manual de com cometre un plagi artístic, en realitat és un recull de pràctiques, experiències i recomanacions que ens ajuden als lectors a millorar i a desenvolupar la nostra creativitat i la nostra vessant més artística. I fins aquí. Vale. Ara anem amb els col·laboradors. Joel, què ens recomanes? Jo us vull recomanar primer una sèrie de Netflix, una sèrie documental que es diu Song Exploder. Ha fet la seva primera temporada a Netflix, ara farà la seva segona, i que alhora és un podcast. Aquesta sèrie analitza cançons molt conegudes, com es van crear i els seus autors expliquen quin procés van tenir en la creació de les seves cançons. I també us vull recomanar una altra pel·lícula que està relacionada amb el tema dels artistes i qui crea les obres i que té una mica d'intríngulis, que és La buena esposa, en anglès The Wife, que és un premi Nobel, al que li donen el premi Nobel i té problemes amb la seva dona perquè gairebé totes les seves obres les ha escrit ella. La Bonne Épouse. No, La Bonne Épouse és una altra, no confonem. La Bonne Épouse és una altra. A part, tenim a l'Helén, que si no que ens ho corregeixi, però és una altra obra. Sí, ara anem amb la Laia.
Vàries. El camino de l'artista, de Julia Cameron. Aquest és un llibre brutal, que a més ajuda a trencar molts bloquejos i els autosabotatges que ens creem nosaltres a l'hora de crear. És un llibre que es llegeix, però és més com... va per fases, o sigui, no és un llibre, una novel·la, o sigui, has d'experimentar coses. Després també diria El Elemento, de Sir Ken Robinson, que no és que sigui un llibre d'art, però jo allí, per exemple, vaig descobrir què era la creativitat i que jo la tenia en mi molt desenvolupada. Com per desenvolupar talents, veure en què et pots sentir reconegut, i em va agradar molt aquest llibre. Per gent que no sàpiga què fer a la seva vida o que digui vull canviar, a veure què li aporta. I un curt que vaig veure fa temps que es diu Alike, que va guanyar un Premi Goya. Estic buscant ara els autors. Si de cas ho podem posar a l'Instagram on sigui, ja ho posarem. Que parla bàsicament del camí, de com l'escola o la societat criba la creativitat i la part contrària, com se pot potenciar. Estava molt xulo. És molt tendret i molt bonic. Sí. David. Vull recomanar un documental d'un artista que m'agrada molt, que m'ha interessat molt perquè és d'aquells que la vida i l'obra jo crec que van molt juntes, que és Charles Bukowski. Es diu Born into This, que es pot trobar a YouTube gratuïtament. I m'interessa molt perquè sempre m'ha fascinat aquest tipus d'artistes que han influenciat molt a canviar l'art del seu temps, però que el 80% de la seva vida s'han dedicat, com diuen ells, que ho digui el Philip Glass, per exemple, que és un altre, que és trabajos alimenticios. Han fet de càmeres, han fet de tot, i què els ha permès això? Crear amb total llibertat. Perquè Bukowski tenia una màquina que li faltava 3 tecles, era alcohòlic, totalment de contracultura, i escrivia el que li sortia dels nassos sense tindre cap mena de pressió. Però era molt constant amb el tema, i llavors enviava cada dia cartes a les revistes fins que una vegada, que ja era gran, vam publicar el primer poema i a partir d'aquí, va fer un boom. I clar, treure aquest home de viure del carrer quasi bé, no sé, fa pensar molt. T'agradarà. Molt bé. Helen, què ens recomanes? Jo us vull recomanar el treball de 2 artistes francesos, que és el James Thierry, que és el nebot de Charlie Chaplin. No, el nebot no, el hijo de su hijo. Net. També és el net, això? Jo sé que sempre m'ho he de pensar, això, El hijo de su hijo. És el net. És el net, sí, ell és l'avi, sí. És el net de Charlie Chaplin. I també un coreògraf que es diu Philippe Decoufflé. I són 2 artistes que són molt d'artistes professionals, com dèiem abans, però que utilitzen un munt de coses. Crec que tot el que coneixen i que poden utilitzar a la seva obra ho fan. Llavors et dona un panorama supergran de lo que es pot inventar i més, i obre moltes portes. És molt interessant el treball seu. Molt bé, gràcies. I ara, per últim, la Núria. Sí, jo us volia recomanar un altre llibre, que és L'elogi de l'ombra, del Junichiro Tanizaki. Crec que és un llibre que coneix bastanta gent. És un llibre publicat l'any 33, molt senzillet de llegir perquè només té 73 pàgines. Jo sempre ho dic, que sempre el tinc a la tauleta de nit. L'he regalat infinites vegades i és un llibre per fomentar la sensibilitat i ho fa a través d'una comparació molt subtil entre Orient i Occident. I t'ensenya moltíssimes coses de lo que al dia a dia ens pot aportar així subtilment per a fer-ho una mica més màgic. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Núria. I ara us recomano jo una coseta també, un documental al Netflix que es diu The Creative Brain, que més que res és un neurocientífic que analitza d'on surt l'impuls de crear, d'on surt aquesta necessitat de crear. I parla bàsicament d'això, és molt interessant també de veure, us el recomano. Doncs tenim una bona feina, no? Perquè hem de llegir llibres, hem de mirar documentals, pel·lícules, sèries. Bé, tenim deures. Tenim deures per fer. Però clar, el que no sabem és què pensen els nostres oients i espectadors que ens segueixen,
Perquè, clar, vosaltres també podeu dir la vostra per les xarxes, no, Jane? Correcte. Però com que ara aquest és el primer podcast, el primer programa, de moment no tenim seguidors, però us estem esperant les vostres recomanacions, opinions i si ens podeu recomanar algun llibre també, benvingut. 3 i més enllà. I ja per anar acabant el programa d'avui, coneguem l'espai on estem, l'estudi d'Instantropia. Hola, com esteu? Molt bé. Un espai preciós amb el Josu Andreu, la Jasmina Sedó, l'Òscar Ribes i l'Anna Ferrer, que també és part de l'equip d'Instantropia, no? Sí, però que no ha pogut venir perquè està a Barcelona. Molt bé, i ens podeu explicar una mica com és el vostre projecte, què feu, d'on ve el vostre nom? Bé, Instantropia som un col·lectiu d'arquitectes, de dissenyadors i escenògrafs que estem interessats en què, realment. Nosaltres tenim la nostra filosofia, no? Veiem l'espai públic, sobretot, com un espai on es produeixen dramatúrgies diferents històries que són identificables i fins i tot podríem dir que guiables, tractables, aprofitables per a conèixer quina és la relació entre el vianant, no? o l'habitant d'una ciutat, per exemple, i aquest espai. I tota aquesta dramatúrgia, totes aquestes històries pensades i creades des d'aquest local, no? Des d'aquest barri de Lleida, al centre històric, un barri molt viu. Quina relació creieu que té aquesta relació de vosaltres amb el barri? Bé, és un barri, com tu dius, que succeeixen 1000 coses cada dia que ja hi són. Llavors nosaltres, la nostra intenció és intentar recuperar aquests espais que han estat robats cap a aquesta gent i que puguin fer-los servir com a seus un altre cop de la ciutat, no? Agafar aquests espais de solars abandonats, habitatges en degradació i poder retornar-los cap a la ciutadania. Una feina molt interessant, no? Molt. Al programa d'avui hem parlat de que si l'artista neix o es forma, vosaltres què en penseu? Neix. Neix. Has de néixer amb una sensibilitat especial per crear. I crec que, no sé, has de tenir com una visió cap al món, és una sensibilitat, i jo penso que això es porta. Sí que es pot desenvolupar i es pot treballar i tot, però s'ha de portar. Òscar, ho veu igual? Feu una cara així com... No, és que penso que tenim visions diferents. Ah, sí? Sí, Jo soc més del parer que es crea. Tot i que sí que és veritat que pot haver gent que de naixement ja tingui certes aptituds, si aquesta persona després no les cultiva, no les va creant, no serà un artista. Per tant, jo trobo més important la vessant d'anar formant-se i anar creant-se com a artista que no el fet d'haver nascut o no. Perquè, com ara no sé qui ho ha comentat abans, tots els nens de petits tenen més creativitat que nosaltres, tots tenen una certa creativitat. Llavors, és el fet d'anar-la treballant, de crear-se, el que farà que aconsegueixin ser artistes. Sí, en això estaríem d'acord. Jo crec que un artista neix mentre es fa. Neix mentre es fa. Una cosa va amb l'altra. Potser es troba, no? S'acaba trobant l'artista. Sí, exacte, sí, podríem dir-ho així. O es porta dins. De totes maneres s'acaba trobant. Però tornaríem a començar el debat. Sí. Molt bé, no sé si hi ha algun projecte que vulgueu compartir amb la nostra audiència, amb alguna cosa que estigueu treballant ara o en la que us agradaria treballar. Bàsicament és el que he explicat. Sí, una mica en la línia que he explicat jo abans, el que passa és que és un projecte que està en un procés molt verd encara, llavors encara no està com per fer-ho públic. Molt bé. Però bé, jo penso que del que es tracta una mica és d'intentar democratitzar els espais i de que siguin de totes i tots. De retornar-los. Sí, de retornar-los a la ciutadania. De retornar aquests espais que estan, entre cometes, en desús, tornar-los a la ciutadania i estar amb la ciutadania a l'hora de decidir què se n'ha de fer d'aquests espais. Doncs moltes gràcies per acollir-nos en el vostre espai, no? A vosaltres. Gràcies. Encantats. Hem passat molt bé. En un 3 i no res. Què és el que mai et canses de fer? Alguna cosa que mai et canses? Llegir. Fer ioga. Practicar esport. Molt bé. A què et dedicaries si no necessitessis els diners? El mateix. El mateix.
Oh, No ho sé. Ningú vol viatjar, ningú vol veure el món? També. Vale. I si guanyessis la loteria, què és el primer que faries? Asseure'm a pensar què faig amb els diners. Planificar. Jo segurament banyar-me'n amb la Jo muntanya. els aniria a buscar primer. Vale. Si poguessis sopar amb qualsevol personatge de la història, amb qui soparies? Amb Aldo Beneich, un arquitecte. Amb Chaplin. Charles Chaplin. Ostres, seria molt divertit. Et faria la dansa dels panets. L'Andy Warhol. Que guai, vale. Si poguessis saber només una cosa del futur, què és el que preguntaries? Com serien les ciutats? No? Com... En el futur? Sí. Fins quan durarem? Em refereixo a la humanitat, Fins quan durarem. M'agradaria saber-ho. Què dinarem? Què fem per dinar? Demà, no? Avui. Molt bé. Si fossis la primera persona en arribar a Mart, què diries? Penseu que aquesta frase quedaria a la història, gravada per sempre, forever and ever. On està la gent? Coi, que lluny que està això, no? Què hi ha wifi? I el bar on és? Això, molt bé. El vermut de Reus. Molt bé. Això és una cosa que pregunte molt sovint, Què tens vermut de Reus? Ah, sí? Sí. Vaja. Pues l'haurem de portar a Mart. Val. Si haguessis de triar en salvar la Terra o la humanitat? La Terra. La Terra. La humanitat. Hem quedat com dos psicòpates. Apostes molt fort, apostes molt fort. Vale. Sense quin dels 5 sentits podries viure? L'olfacte. Sí, l'olfacte. Sí? Vale. I analògic o digital? Analògic. Analògic. Analògic, vale. I ara per últim, caragols a la gormanda o de llauna, o a la llauna? Gormanda. A la gormanda, tal com es fa ell. Un bon entrepà de pernil. Un bon entrepà. Vale, ni una ni l'altra, molt bé. Doncs molt bé, doncs aquí ho deixem. Ah, un últim, una sèrie que recomanaríeu. El cuento de la criada. Homeland. Homeland. El Simpson. El Simpson. Perfecte, molt bé. Bozal 3. I fins aquí la trobada d'avui. Moltes gràcies, primer de tot, als nostres col·laboradors del dia que ens han acompanyat. Des de Madrid, el David Pradas. Moltes gràcies a vosaltres, m'he passat superbé. Espero repetir un dia. Sí, de fet, els col·laboradors us anireu trobant en propers programes. També hem tingut des de Grenoble a l'Hélène Gassendren. Moltes gràcies. Va ser una tertúlia molt interessant. I tenim a l'estudi, també hem tingut a la Nu Miret, des de Barcelona. Moltes gràcies, Nu. Moltes gràcies a vosaltres. 3 i més i a Instantropia. Un gustazo i espero repetir també. I tant que sí. Doncs aquests són els que ens han acompanyat des de casa vostra i tenim 2 convidats que han vingut aquí a l'estudi d'Instantropia. El Joel Piqué, moltes gràcies. De res, i espero tornar també aquí ben aviat o al Zoom. O al Zoom. On sigui. I també a la Laia Martínez. Gràcies. S'ha passat molt ràpid. S'ha passat ràpid. Guai, sí. Hem estat bé, Hem estat molt bé. És que aquí s'està molt bé. S'està molt bé aquí. S'està molt bé. I també donar moltes gràcies a un equip sencer que sense ells i elles no haguessin pogut fer possible aquest programa, com són els nostres amics d'Instantropia. Ho he dit bé? Ara sí. Instantropia! Sempre se me cola la R. L'Instantropia, per acollir-nos al seu estudi. Moltes gràcies. També a l'equip tècnic de Sona que Trona, per tot el seu equipament de so i llums. Al Josep Maria Soler, pel seu equipament de càmeres. Al David Pradas, novament, per la seva sintonia. I la Ivet Domènech, per la seva creació del logo. Moltíssimes gràcies a totes i tots. I ja està. Sí, per últim, no oblideu-vos de seguir-nos a les xarxes, sisplau. Això. Que eren 3 i més, hem dit 3 i més tot amb lletres. Sí, 3 i més un tot amb número veuran lletres. que no és possible. O sigui, 3 i més amb lletres. Doncs molt bé, ens escoltem ben aviat. Fins una altra. Fins la pròxima!